L'Aneguet lleig. L'Aneguet lleig. Això era i no era una ànega que covava els ous enmig d'un camp. Un dia van començar a obrir-se els ous, un darrere de l'altre menys un, que era molt grossot. Per fi, després d'un temps, aquest ou es va obrir. Però l'Aneguet era massa gran i diferent, i els altres ànecs, les oques i el paó se'n burlaven. Quac, quac! És un ànec enorme i és gris. Pareix un titot. L'Aneguet no sabia on amagar-se i estava molt trist. Finalment, va decidir anar-se'n lluny. Va volar fins a arribar a un aiguamoll on vivien uns ànecs salvatges. Però el van rebutjar i va haver d'anar-se'n. Després va conèixer unes gallines de corral que el van acollir, però no tenia prop un llac on nadar i també se'n va anar. Una vesprada de tardor es va girar un vent fred i el pobre Aneguet, que estava tot sol al llac, va començar a tremolar. Aleshores va veure el vol d'uns ocells que eixien dels matolls. No havia vist mai res tan bonic. Eren molt blancs i tenien uns colls llargs i ondulats. Eren uns ocells meravellosos. Durant l'hivern, l'Aneguet es va refugiar entre els matolls que envoltaven el llac, però així i tot va patir molt de fred. I per fi, un bon dia, el sol va començar a calfar i va arribar la primavera. Un dia, 3 grans cignes van arribar al llac. L'Aneguet va reconèixer els ocells blancs que havia vist a la tardor. Es va llançar a l'aigua i va nedar cap a ells. En veure'l, els cignes s'hi van acostar. En aquell moment, l'Aneguet es va veure reflectit a l'aigua. I no va veure un ocell gris, sinó un cigne. Ell era un cigne. Els grans ocells blancs el van acariciar amb el bec. El nostre Aneguet lleig s'havia convertit en un cigne i era molt feliç. Que sort! Que guapo era! Anem a contestar les següents preguntes. Després de llegir. Escriu el nom dels animals que es burlen de l'Aneguet. Penseu que actuen bé? Val. Ànecs. Així estan els ànecs quan eren xicotets. Recordeu l'accent. Oques. Mireu les oques com se burlaven d'ell. Pobret. I per últim, el Pau. Recordeu l'accent. Molt bé. On se'n va l'Aneguet? Marca el lloc. A la muntanya? A un aiguamoll o a la ciutat? Perfecte, a un aiguamoll. Quins animals troba al corral? Unes gallines. Unes
gallines. Full stop. El punt. Ai. Per quina raó no es queda amb aquests animals? Molt bé. Perquè no hi havia un llac per a nedar. No? I... Vaig a tornar a fer-lo. Un llac. Punt. I finalment, amb quins animals és feliç? És feliç amb els signes, ja que ell és un signe més. Anem a posar-lo. Amb els signes. Punt. Molt bé, xics, ja hem acabat. Un beset a tots.